Són els guanyadors del concurs d'idees per la nova centralitat de Valldoreix. Els arquitectes Bàrbara Balanzó, Antoni Barceló, Lluís Alegre i Lluís Lloberes, que han aconseguit el primer premi amb el projecte Agora en quatre temps. La idea és que sigui un projecte que es pugui adaptar a les necessitats econòmiques i ciutadanes. La proposta que presentem va una mica més enllà de lo que és una proposta purament arquitectònica, perquè implica altres disciplines. I entre elles una qüestió que és molt important, que és la viabilitat econòmica. Es titula en quatre temps perquè el projecte compta de quatre fases diferenciades. La primera és la gran plaça central i l'han definit d'aquesta manera. Entenem Valldoreix com un tapís de verd i de casetes de petita escala. Llavors, el que nosaltres proposem és una clariana dins d'aquest tapís. Una clariana que singularitza com a espai públic és i edificis públics. La segona, la construcció d'habitatges. La tercera, el centre cultural, que inclou la biblioteca i el casal d'avis. I, finalment, l'espai escènic, que ha d'acollir el teatre i l'escola de música de Valldoreix. Aquestes fases són independents unes de les altres i no han de seguir necessàriament aquest ordre. Agora en quatre fases neix de la suma del treball d'aquests professionals de dos estudis d'arquitectura diferents. Els guanyadors van rebre els premis en metàl·lic, 11.000 euros per als guanyadors, 4.000 per als segons classificats i 2.000 per als tercers. Tres guanyadors dels més de 20 projectes que es van presentar. Els segons classificats amb el projecte Agora Verda van presentar un espai orgànic amb una clara aposta per respectar el medi ambient. Finalment, els tercers classificats, amb Cabea, van trencar amb la idea d'una gran plaça central per defensar una sèrie d'espais públics versàtils, és a dir, que donguin cabuda a les diferents activitats que es fan a Valldoreix. Els premis es van entregar a la sala de plens de l'entitat municipal descentralitzada de Valldoreix. El president Josep Puig va definir l'acte com un pas més per assolir els equipaments que Valldoreix necessita, una reivindicació que diu ve de lluny. Valldoreix és un poble, i potser per ser poble li faltava precisament aquesta centralitat, no? I això és el que des de fa molts anys demana i necessita Valldoreix. Doncs en aquesta línia, doncs, fa anys que es treballa, fa més de 30 anys que es reivindica, doncs, el fet de tenir un espai on la gent sigui un espai de trobada, que hi hagi, diguem, també comerç, que hi hagi activitats socials i lúdiques. I llavors, doncs, des de fa molt temps s'havia previst el lloc, doncs, on te poder ubicar totes aquestes necessitats i aquests serveis que la gent necessita, doncs, era la plaça de centralitat.